Usted dice que nosotros podemos hacer más con menos. Y lo que yo creo, que usted lo único que busca siempre es hacer más, mucho más, señor Moreira. Más allá de nuestras fronteras. Más intentando no defender los intereses de la Comunidad Valenciana. Y más evitando el defender sobre todo los intereses de la Comunidad Valenciana. Ese es su problema. Y también necesitamos saber, señor Moreira, ¿cuál es su planteamiento? Diga dónde va a estar el día 9 de octubre. ¿Dónde va a estar la gente de su partido? Si defendiendo a la señora o defendiendo, como hizo el otro día, otras posturas que no están al lado de los valencianos. Eso es lo que usted tiene que contestar. Y luego, desde luego, siga trabajando por el interés de todos. Ahora va usted bé, sense contestar, pero al final vamos a tirar una traca. Mire, yo soy valencià, no le vaig a permetre ninguna cuestión sobre este tema. Porque sabe qué le pasa, que este matí estemos avergonyit. No sabe ni llegir en valencià. No saben si es en Ibero o en la PAO. Es indigne que un presidente de la Generalitat no sàpiga hablar la nuestra lengua. Vaya a la Junta Cualificadora y tragues el título. Porque sobre valencianidad usted no dona así ninguna lliçó. Si ese es el debate que volía aportar, esconde. Y si vol que parlem de cuestiones personales, estoy disposat. L'any passat li vaig retar a que portara así usted la seva declaración de la renta. Y no la va a aportar. Y cuando la va a hacer pública, vais a ver que tenía yo raó. Si vol que parlem de termes personals, estic disposat. ¿Sap per qué? Porque ya he patit per culpa de la delegación del gobierno una persecución contra la meva familia que va a acabar en no res. Un año un proceso penal contra una y es va a quedar en res. Gent que estaba en la seua bancada y no vaig a tolerar-li la mínima cuestión sobre este tema. Mire usted. He anat a molts 9 d'octubre, acompanyant a la senyera, que no l'he vist a vostè. Mai! Però si no celebraven ni el 9 d'octubre en Castelló, va tindre que ser el meu grup polític el que va demanar que el 9 d'octubre es fera en Castelló, que vostès no ho celebraven. Quina lliçó me va donar de valencianitat? Però mire vostè, la senyera no s'agenolla davant ningú i el president de la Generalitat no es gita en ningú. Porque la dignidad de la presidencia de la Generalitat es molt important y vostè l'ha dañat en les seues declaracions. Li he dit que volia un president de la Generalitat y vostè no ha entrat al tema. Vostè no ha entrat al tema. Jo li he donat datos, li he donat dades molt clares de com les seues polítiques mos porten a la misèria, mos porten al desastre, mos porten a la debacle. Quants diners anem a pagar pels interessos del deute que vostès han fet? El legítim i el que han fet en entitats bancàries, expliquem-ho això, puja-s'hi, expliquem per què fan préstecs en Bankia al 7,9%, 200 milions d'euros. Explica-m'ho, perquè ahí està el benestar de les nostres persones, de les persones d'esta terra, de les nostres benestar. Per què fan vostès préstecs en el 7,9%? És que està publicat. I tot el que em diga després, és que m'interessa ben poc. Perquè efectivament aquestes són les polítiques de pagar a bancs que hem rescatat en ajudes públiques. És que vostè encara no ha entès el que és pagar una hipoteca i que dels poders públics se fan en ajudes públics a fons perdut a entitats bancàries que després a vostè li fan crèdits per 7,9% d'interès d'usura. I això el problema és que ho fan vostès però ho paguen tots els ciutadans. Doncs no li consentís ja aquesta tonteria de vindre ací a denostar el contrari. Ja està bé. Perquè mira, entenc que jo soc del València i vostè és del Real Madrid. Així que no me conti històries. I vostès han portat a una situació d'insolvència al València Club de Futbol. Que ho van contar tot. Amb un aval que ara veurem com acaba això. I les seues grans actuacions territorials estratègiques, però si la primera que van fer va ser la de València Dinamiza. On ha quedat tot això? No veu que vostès no són solvents, que mos porten al desastre. Jo crec que vostè hauria d'haver pujat així i demanar perdó per tot el mal que estan fent. Perdó! Ens hem equivocat i a partir d'ahir fer una cosa que seria molt necessària, que és la regeneració democràtica.
la regeneració absoluta de les nostres institucions, la distància que n'hi ha entre la ciutadania i vostès. Mos parla vostè, sí, d'ingressos, clar, perquè és que la gent està que no té recursos, no té un duro. En canvi, vostè bonifica les rentes més altes i per tant hi ha un problema d'ingressos, perquè les rentes més altes estan escapant. I les rendes i la classe mitjana i les persones que cada vegada estan més empobrides per les seues polítiques no poden pagar més. Com justifica vostè que els ingressos de la Generalitat, malgrat que ens han pujat els impostos, els preus públics, les taxes, la recaptació sigui inferior? Un 20% menys que l'any passat i estem millor? Vostè, jo crec que ja ha perdut un poc l'orientació quan la va perdre el seu dia, el sentit de la realitat. La realitat és aquesta. I, escolte, jo sóc el primer que voldria que estiguem millor. Si és que així hem de remar tots en la mateixa direcció, però la direcció en la que vostè ens porta és la, de pèrdua del nostre benestar, de l'esmicolament de la nostra realitat, de perdre tot el que ens ha costat guanyar tants, l'estat de benestar, en aquestes paraules de mercadotècnia que vostès gasten. Si la realitat és aquesta, i vostès ho saben, i continuen enganyant a la ciutadania. I sap per què? Perquè al final vostès acabaran com el senyor Rato, col·locats en algun consell d'administració o en algun consell jurídic consultiu per la porta giratòria, perquè vostès fan les polítiques dels que manen realment la política valenciana i espanyola. I això és la realitat. I vostès enfonsen a milers i milers de productors d'energia solar per a beneficiar Endesa, a Iberdrola, a Gas Natural, i arruïnen una indústria potent que teníem, reduint la prima, i no mos ha dit res si vostè va a recórrer el decret del govern central. No mos ha dit res de tot això, de totes les preguntes que jo li he fet, en dades constatables, no ho ha dit. Per tant, poca broma, senyor president, poca broma. Me rompe el discurso, vol dir que anem pitjor. No, expliquem el que n'hi ha. No mos fem trampes al solitari. Volem eixir d'esta situació a la que vostès mos han portat. Vostès, els 18 anys de governs del Partit Popular, i tenim ganes de passar pàgina. La reforma de l'Estatut és una milonga. Una milonga perquè vostè intentarà perpetuar-se en el poder. Ja ho va intentar el senyor Camps. Sap el que va dir el senyor Camps? Que volia ampliar a 125 diputats i fer circunscripcions uninominales. Ara vostè mos diu el 79. Reformant a treballar un estatut que ja s'ha demostrat que no aprofita. Però que no s'aclaren. Ja li he dit que el que nosaltres pretenem és fer una democràcia més avançada, on cada vot compte, sigui una democràcia molt proporcional, amb un sistema electoral més permeable. No és qüestió de número de diputats. Si sobren així diputats, i tant que sobren. Mira la seva bancada. Entrem ahir, però si és que la marca valenciana, jo quan vaig fora, on siga, hasta en Madrid, me pregunten com se pot suportar i consentir que les Corts Valencianes estigui a ple de diputats i imputats. Com? Per què? I no és una qüestió puntual d'un cas, de dos, de tres. És que si fem així la retafila de tots els casos que han suposat el model que ens ha portat al fracàs d'adjudicacions a dit, de sobrecostos, els emarses, els brugals, tanta cosa, fins i tot ens han enfonsat les caixes d'estalvis donant crèdits a qui no tenien que donar sense cap tipus de garantia. Quines lliçons ens tenen que donar vostès? De res, ni d'exemplaritat, ni de valencianisme, ni de res. No ens pot donar ninguna lliçó. Per això vostè tindria que vindre així a dir i demanar perdó, perquè vostè està continuant grosso modo les polítiques fracassades dels seus antecessors. No té ninguna voluntat. Fracàs total les seues polítiques. Podríem parlar de molts casos. Ens parla de les inversions que va fer en algunes infraestructures, en poques, però no parla, no ens ha dit res. Digue'ns, puja vostè així i parle què va fer per a recuperar els diners que ens deu l'Estat en el deute històric. No ha dit ningú. I és que això és fonamental per eixir del pou, que som la comunitat autònoma per càpita que tenim un nivell de deute més alt. Clar que estem intervinguts. Si vostè no té crèdit,
estem intervinguts, de facto. O és que qui mos presta els diners? El FLA i el Fondo de Proveïdores, a uns preus, per cert, extraordinaris. A uns interessos massa grans. Sí. I, escolta, i això mos porta una altra cosa, que vostè no defensa l'autonomia. Estem intervinguts i amb una falta de recursos per a defendre i per a fer polítiques en el nostre autogovern espectacular. Com pot ser que l'Estat ens atorgui una missió d'atendre la nostra sanitat, la nostra educació, els nostres serveis socials i no es dones diners necessaris per atendre'ls? Què som? Li devem tots aquests diners al govern central? Això és una merma a la nostra autonomia. I un president de la Generalitat hauria de plantar-se i diu que per ahir no passem. Per ahir no passem. Perquè el que estan fent és reduint l'autonomia per la via dels fets. Senyor president, mos va a deixar un solar. Mos va a deixar quebrada, com ja està, la Generalitat Valenciana. Les seues receptes no aprofiten. La seua regeneració democràtica de les nostres institucions ha sigut una quimera. La societat està pagant cada vegada més les seues polítiques de l'austericidi. I davant d'això tenim un president que no dona la cara i no dona l'altura. Aquesta és la realitat que tenim en aquests moments. Ni eixida, ni eixida. Si canvien 150 graus les polítiques que vostès estan fent. I per això és tan necessari aquest canvi polític al País Valencià pel qual Compromís va a treballar d'una forma decidida. Moltes gràcies, senyor Morera.